Molt de ritme. Hi ha algun moment que fins i tot em semblava que era una cançó d'aquestes africanes. No ben bé d'estil africà, perquè és ben segur que és una cançó tradicional del seu país. El conjunt de veus, genial, molt ben interpretada. I es tenia que veure també la directora dirigint.